I, de fet, a qui li agradaria de veritat una llista única és a Madrid, perquè són els que porten anys i anys i anys intentant personificar el procés amb una sola persona, que si amb el president Mas, que això és una èlit, això és una bogeria de les èlits catalanes, de la burgesia catalana. No, això no va de líders ni de cap persona, això és un projecte col·lectiu, un projecte de tots. I clar que volem rehabilitar el govern legítim, clar que ho volem, però és responsabilitat de tots els partits, de tots, explicar i contemplar tots els escenaris possibles, perquè si no és enganyar a la gent. S'han de contemplar tots els escenaris i s'ha d'explicar que potser hi haurà gent que no podrà tornar, malauradament, per ser investida com a president. Però sabeu quina és la millor manera de fer tornar el govern legítim? Fent la independència. Fent la independència, i quan la tinguem efectiva i tinguem el control de les nostres fronteres, llavors ningú podrà prohibir a ningú que torni cap aquí. I sabeu com es fa la independència? Guanyant aquestes eleccions i fent un govern molt fort. I sabeu qui està preparat per fer un govern fort? Esquerra Republicana, perquè és l'única que ha previst precisament tots aquests escenaris, mal ens pesi a tots plegats. I per tant, i malauradament els companys que són a l'exili, per més just que sigui que tinguin l'aspiració màxima a poder representar des del govern de Catalunya els interessos dels ciutadans, hem de ser realistes, que això no vol dir que sigui profundament injust. I els que em coneixeu sabeu que em costa no explicar les coses com són. Avui, que el president Puigdemont pugui tornar a Catalunya per exercir el seu càrrec és probablement poc més que un desig. És poc més que un desig perquè és evident, i ho sap tothom, que si el president Puigdemont o els altres consellers posen els peus a Catalunya o posen els peus a l'estat espanyol, seran immediatament detinguts i posats a la presó, i és també evident, perquè no s'han cansat de dir-ho, que no en sortiran durant molt i molt temps. No en sortiran perquè, evidentment, no seran capaços de convèncer el jutge que els hagi de posar en llibertat que no hi ha risc de fuga. Per tant, segur que això és una injustícia, però tampoc podem mirar cap a l'altra banda quan la realitat se'ns presenta d'una manera tan clara. I des del màxim respecte al president Puigdemont i a tots els consellers hem de ser intel·ligents i jugar les cartes que tenim més a l'abast. I les cartes que tenim més a l'abast són que a partir del dia 22 el que hem de conformar és un govern sòlid, un govern que combati des de l'exercici de les funcions del govern el 155. En el